El que sí que hi ha una cosa, i és que a vegades les modes es repeteixen. Segurament Modificades i donar-li un toque i tal i qual. Però les modes, l'altre dia mateix una noia em va passar una foto de la primera ullera que es va fer aquí, aquí al costat, en fi, que era molt jove, era soltera i tal i qual, però sí, tornen a estar de moda. Vull dir que és com els pantalons, no? Sí, allò típic que diu tot. Vull dir que tot té un altre toque, no? Sí. Perquè ara hi ha uns assetats fantàstics amb unes plaques fabuloses, però esclar, llavors el que podies ensenyar era molt poca cosa nosaltres al principi, però ja quan vam anar al Pont 28 ja allò ja es va començar a moure ja una mica, ja es va començar a moure i ara està, que hi ha una ullera per cada cara, això és impepinable, és així.